La negociació de bretxa salarial s'ha de situar en polítiques d'igualtat a nivell de sector d'empresa més amples. I llavors, lògicament, s'ha de recuperar els plans d'igualtat, s'ha de recuperar alguns temes en negociació col·lectiva i hi ha elements, quan es tracta de la conciliació, s'ha de tenir en compte no només els permisos, les excedències, sinó la regulació de la jornada de treball d'una manera, no només en interès de l'empresa, òbviament, les regles de selecció i de contractació, sobretot incloure clàusules de, que ens semblen, les qualifiquem d'acció positiva com si fos extraordinari, no ho és tant. Contratar, promocionar dones y hombres donde están infrarrepresentados. Porque la mayor parte de las veces donde están regulados estos complementos es en el convenio colectivo. Y porque la mayor parte de las veces hay más o menos una explicación de estos complementos, de los complementos fijados en convenio. Si nos quedamos ahí, podemos hacer un estudio de los complementos personales y ver si hay una discriminación dentro, entre trabajadores de distinto sexo, hombres y mujeres, que hagan una misma función. Esto limitar ahí la función de la inspección, es decir, mejor no te metas en esto porque para esto no sirves. ¿Qué hacemos entonces? Una actividad muchísimo más compleja. Pedir procedimiento de selección, procedimiento de acceso al puesto de trabajo, procedimiento escrito, reglado, justificado, transparente de promoción profesional. Y ahí es donde está el problema. El real. El problema real está ahí. El objectiu del projecte és intentar identificar quins són els factors que es troben dintre dels convenis col·lectius que provoquen una part de la bretxa salarial. Identificar aquests factors té dos, diguem-ne, dos avanços. El primer de tot, intentar erradicar i netejar dintre de la negociació col·lectiva aquestes diferències salarials. I l'altre, que és prou important per tots els membres de l'organització sindical, és transmetre, després de la investigació, segons les dades obtingudes, que els convenis col·lectius sindicalitzats, tots en els quals han estat negociats per els sindicats més representatius, en aquest cas nosaltres, UGT, tenen menys bretxa salarial, menys discriminació salarial. Posar en positiu el paper dels agents socials, dels sindicats, en treball de cada dia i en la erradicació d'aquestes diferències salarials, que només és una part d'aquesta discriminació. Ha de ser una eina que ens ha de servir a vosaltres per negociar, ens ha de servir a nosaltres per reivindicar i ha de servir perquè la societat prengui consciència d'això. No pot ser que les dones se sap que tenen més nivell formatiu que no pas els homes i se sap que no això es tradueix en que tinguin millors llocs de treball i molt més que les condicions salarials siguin que són diferents.